Jo no havia posat Victori, però perquè no em deixen. Mireu quins alumnes més entregats tenim avui aquí en aquest curs de postres. Estan fent ells mateixos aquests cupcakes sense gluten, perquè com bé deies, demà és el Dia Nacional de Celíac. Amb la qual cosa, cada vegada sempre mos pensam que potser són coses una mica més avorrides, i ja ho podeu veure que no, que ni molt menys. Això té una vista i un color que s'ho estan passant pipa. I a més aquí tinc jo a la que està impartint aquest curs, que és la Carmen Torres Tallón. Com va, Carmen? Com estàs? Muy bien. ¿Qué es lo que están haciendo hoy los niños, aparte de pasárselo pipa? Porque desde luego esto... Bueno, están pues haciéndose cada uno su propio postre o cupcake o decorándose sus magdalenas. Ningún ingrediente lleva gluten. Todo sin gluten, sí. Es posible, por lo que vemos, hacer postres divertidos y sabrosos. Solo hay que mirar las etiquetas de todo lo que se compra, que ponga gluten free, pero ya veis que hay mucha variedad. María. Cada vez, gracias a Dios, hay más y esperemos que siga habiendo más. Hermana Victoria, digam. Quina edat tenen aquests nins que estan en el taller? Perquè en veiem de petitons, eh? Sí, el taller és de 2 a 12 anys. Aquí n'hi ha de més grans i de més petits, però tots estats entregadíssims en sa tasca, com podeu veure. S'estan passant pipa. De fet, aquí tenim un alumne que està fent el seu cupcake. Com ho va, Aitana? Què tal? Mira. Què m'estàs preparant per aquí? Unos cupcakes. ¿Y qué tienen tus cupcakes? Porque la magdalena está aquí abajo, aunque no lo parezca, ¿verdad? Sí, está decorando, total. ¿Y qué más tienen? Pues lacasitos, fideos de colores, fideos de chocolate... ¿Que ya hubo programa? No, todavía no, pero lo probaré. ¿Pero es la primera vez que haces pastelitos de estos? No, mi madre... Pues Naitana, es una experta ya. Ah, ya, es una experta. ¿Los has probado estos? A ver qué tal te están quedando, si son ricos o no. Quina gràcia. Sí. Luego me dejarás probar un trocito. Sí. Ei, Victoria, després me deixaran tastar un trocet. Que bé, quina sort. A veure què tal ha acabat. I a més, m'agradaria saber a veure quins tipus d'ingredients també està utilitzant, perquè teniu siropes, teniu lacasitos, les magdalenes de baix també, supos que sense gluten, evidentment. Són caseres, vaja, estan hechas aquí. Pues hay fideos de chocolate, mini lacasitos, bolitas de cereales con chocolate... No falta detalle, Carmen. Crema de mantequilla. Todo muy light, por lo que vemos. Aquí los niños, la operación bikini no les hace falta. Luego vamos todos a correr un rato y no hay problema, se quema. I aquí tenim un al·lotet, que abans he parlat amb ella, i m'ha dit que no havia sortit mai a la tele i que en tenia moltes ganes de sortir. Ah, que graciós, idò, sí. Què tal? ¿Cómo estás? ¿Cómo llevas tus pastelitos? Bien. ¿Qué está fent? A ver, ¿qué me has hecho hoy? ¿Qué has preparado? Un volcán. ¿Un volcán? Este es un volcán. ¿Un volcán de qué? ¿Qué tiene tu volcán? Porque tu volcán tiene muchos colores. Tiene nata, bolas, también tiene... Esto que no sé cómo se llama, chocolate pero en fresa y chocolate. Chocolate pero en fresa. Pues. Sí. Moltes gràcies. Bé, Victoria, ja ho veus, que jo com a mínim avui sense postre no em quedaré. No, no, així que res, d'aquí uns minuts a veure si me n'ensenyen a fer-ne algun d'aquestos de cupcakes. Comença a practicar. Au, idò. Moltes gràcies, Maria. Fins ara.